En la tercera edició de les botigues al carrer, l'horari es va allargar fins a les 12 de la nit. Els botiguers van mostrar els seus productes i aprofitaven per fer descomptes o activitats. Alguns regalaven copes de cava amb les compres, d'altres feien concursos o classes d'anglès i spinning. Els organitzadors ens donen la seva opinió sobre la participació. Botigues a la plaça, a Cardedeu, una activitat que des de la Unió de Botiguers, amb la col·laboració amb l'Ajuntament, han tingut programada bàsicament per dinamitzar el comerç del nostre poble. Bé, no sé si ho heu vist, però avui ha sigut, el resultat ha sigut bé, espectacular, diria jo. En quant a assistència de gent, hem tingut molta gent durant el matí, sobretot a la tarda, i estem molt contents de la participació i la resposta del poble, que això per un costat. És important que tota aquesta gent que avui està aquí passejant per Cardedeu està ajudant a que el poble es dinamitzi i no està doncs, en els centres comercials o en altres llocs. La finalitat també era aquesta, no? Vull dir, sortim aquí per dinamitzar, per potenciar, per donar un toc de moral als botiguers, perquè en aquests temps de crisi convé molt doncs, que veja que per part nostra posem a la disposició i posem tots els esforços possibles perquè la crisi no ens afecti tant. I amb la valoració econòmica crec que també ha sigut correcta. No per tothom igual, però correcta i bastant digna per tothom. Estem molt contents i estem segurs que l'any que ve repetirem i mirant de millorar els aspectes que aquest any han quedat una mica diferents, però crec que molt bé per tots.